inclusiu, un projecte que hem dut endavant entre la Federació Catalana i l'Associació ADEP. Aquesta casa va ser creada l'any 1933 i el nostre primer president va ser en Pompeu Fabra. Tots el teniu relacionat segurament a l'àmbit lingüístic, però ell va ser el primer president. I sabeu per què va ser el primer president? Doncs perquè ell entenia que la millor manera d'entrar a qualsevol casa i a qualsevol persona del país era a través de l'esport. En definitiva, la Lliga de Softbol ha de ser una eina que ajudi a la persona a donar més sentit i significat a la vida, atrevint-se a fer quelcom diferent, quelcom nou, i que al mateix temps, com no, sigui una lliga que permeti i ajudi a poder donar aquesta visió més socialitzadora que té aquest esport. És un gran dia per nosaltres, donem aquest tret de sortida. Aquesta lliga jo crec que és a l'inici d'un gran repte que ens hem marcat des de la federació. Torno a dir, des del 2014 hem anat treballant poquet a poquet. Les coses no surten d'avui per demà, que ho saben sobretot el SAF i els treballadors de la federació, però sí que és veritat que quan ens marquem un repte, no sé per què, la Federació Catalana ens hi trafiquem, hi posem totes les ganes i tota la il·lusió i al final els resultats surten. Per tant, és una més de les que fem, però aquesta la treballem amb molt de carinyo. I a més, aquesta vegada comptem amb les instal·lacions del camp de beisbol i softbol de Sant Boi i també de Montjuïc, que això farà que puguem apropar a un camp real, amb unes instal·lacions ben preparades, on els jugadors i les jugadores podreu gaudir molt d'aquest esport. És molt important, no és fàcil, però tenim molta il·lusió per aquesta lliga. Nosaltres venim de fer grans reptes, de fer campionats internacionals, europeus, però creiem que aquesta lliga segurament és la que més il·lusió ens fa, perquè, com bé ha dit el Jordi, portem molts anys intentant augmentar aquest nivell i fins ara hem aconseguit arribar fins aquí, que és una lliga inclusiva de softbol per tothom.